Europa obre la dansa, la troika obliga a ballar. Quan l'economia dansa, s'ha de pagar per balsar. Els mercats que pauten el deute, que els cal rentabilitzar. Els mercats que pauten el deute, si balsen és per cobrar. Cal un vals a des temps, que ens retorni el temps, que ens retorni el temps de repensar el futur sense pensar en l'atur ni en l'endeutament. Un vals a contratemps, vol dir que som a temps, vol dir que som a temps de no guanyar-se el temps, deixar de pagar el temps, un recuperar el temps. És un vals d'altres temps, val més pel creixement, val més pel creixement, pensant que el benestar es donaria temps de ballar contratemps, ballar per perdre el temps. Lliurement, alencems, per trepitjar el mensatge, lliurement, alencems, per trepitjar mercats i llibres de dignitat exempts, qui compra tots els temps, mercats lladres de temps, mercats lladres de temps, lladres en temps real, gran ball del capital que privatitza el temps per l'alliberament. Vals, pas d'un vals a des temps, pas d'un vals a des temps, és totalment competent i no és gens complaent, declarant-se insolvent. La desobediència dansa, el sistema fa balsar. Quan la rebel·lia dansa, la borsa fa tremolar. Els mercats que pauten el deute que el poble no vol pagar. Els mercats que pauten el deute, filipiques, cobraran. Cal un vals a des temps, que es retorni el temps, que es retorni el temps, a repensar el futur sense pensar en l'atur ni en l'endeutament. Un vals a contratemps, vol dir que som a temps, vol dir que som a temps de no guanyar-se el temps, deixant de pagar el temps, o recuperar el temps. I en el des temps de la dansa, l'utopia fa balsar. I en el des temps de l'avança, pauta la comunitat. I el mercat no es parla de deute, tot i és de proximitat. El mercat no es parla de deute. Voleu dir que no he somiat? Però cal un vals a des temps. Ja està, sense la corda.